en temps de coronavirus. Hola, sóc un virus d'origen xinès, per tant, nascut a Xina. Perquè m'entengueu, cosí germà de la grip i del refredat. El meu nom de pila és coronavirus, però de manera influencer més conegut com Covid-19. Una de les meues aficions favorites és viatjar i també botar de mà en mà per saludar. Give me five! En un d'aquests viatges arribé a Espanya. Era un 31 de gener. Sovint, quan vaig de visita, en la meva maleta mai em pot faltar la febre, la tos i la falta d'aire. No obstant això, heu de saber que quan invadisca les persones me'n vaig pronte i quasi totes se senten millor i es recuperen al 100%. Com que era un viatge tan llarg, havia d'anar ben preparat. Estàvem en ple hivern. Als pocs minuts d'aterrar a la ciutat de València, m'adoní que era famós. Eixia a tots els mitjans de comunicació. Fins i tot, l'alumnat del Col·legi Sant Vicent Ferrer de Sagunt feia reportatges sobre mi, ja que podia ser que les falles i la Setmana Santa es cancel·laren per la meua culpa. Encertaren de ple. Les falles i la Setmana Santa s'havien cancel·lat per mi. Tot i això, encara tragueren forces per celebrar l'últim dia de col·le i gaudir de la tradicional plantà. Que valents! Però al final no pogué ser. Com a virus, em sentia trist per tota esta situació. Volia desaparèixer. Em vaig adonar que xiquets i xiquetes es ficaven mans a l'arbre i investigaven sobre diferents mesures de seguretat per a previndre'm. Vols saber quines són? Pren nota. Tu també pots ajudar. 1. Renta't les mans amb aigua i sabó mentre cantes la cançó d'aniversari feliç. 2. Empra desinfectant i deixa-la secar. Bufa les teues mans com una vela d'aniversari. Fes utilitzar als majors guants i mascaretes quan vagin a fer la compra. Utilitza el colze per tossir i esternudar. Com una salutació ninja. Recorda el més important. Queda't a casa. I així comença una nova fase per combatre la pandèmia que ha ocasionat el confinament. Al principi jo no entenia el que significava, però al cap dels dies vaig veure com els carrers i els col·legis de Sagunt es buidaven. A les terrasses de la Glorieta no s'escoltaven rialles de xiquets, ni murmuri de gent contant anècdotes als amics. Pareixia que el món s'havia paralitzat. Però no, la vida prenia sentit dins de les cases. Tant és així que després de 30 dies que duc vagant pels carrers, tractant d'anar-me'n, encara hi veig arcs de Sant Martí decorant les finestres. Processons improvisades dins de les cases. Sintonies que s'han convertit en lemes. Forts aplaudiments a l'uníson reconeixent la tasca de tots aquells que s'enfronten a mi dia a dia. Sé que a casa trobeu a faltar als amics, amigues, familiars, mestres, però per sort vos diré que ja queda menys. Encara que hi hagin dies que es facin llargs, a casa pots fer moltes coses. Contar contes, cuinar, jugar, cantar i ballar. Ho estàs fent molt bé! Prompte, el meu viatge arribarà al seu fi. Hi ha molts professionals investigant la vacuna que farà possible que no vos visite tan sovint. Heu escoltat alguna vegada els gestos dels superherois? Doncs bé, en este cas, els superherois sou vosaltres. No necessiteu de capes ni de superpoders. La clau està en quedar-se a casa i ser pacients.
La vostra missió és salvar el món i us puc dir que ho esteu aconseguint junts. Ànim, valents i valentes!